Ara explicaré la gestió d'estoc en un producte simple. Quan donem d'alta un producte, per defecte ve seleccionada l'opció de controlar únicament l'estat de l'estoc. Per tant, si entro dintre el producte simple i vaig a la pestanya Inventari, veiem que únicament ens deixa tocar l'estat de l'estoc. Això vol dir que no controlem les unitats les quals tenim en el nostre magatzem, però permetem la venda d'unitats infinites. És a dir, això ho podem controlar en 3 estats diferents. En estoc voldrà dir que tenim disponible aquell producte en infinites unitats, perquè en cap moment li estem dient les unitats que tenim disponibles. Fora estoc, el producte es mostrarà a la botiga, però no estarà disponible per comprar. És a dir, la gent ho veurà, però no el podrà comprar. I on back order és que es pot comprar el producte, però s'informa al client que està en reserva, o sigui, sota comanda. Addicionalment, la plataforma ens permet gestionar l'estoc del nostre magatzem habilitant aquesta opció. Habilita la gestió de l'estoc. Això què ens permet? Podem modificar el número d'unitats del producte en qüestió i aquests seran mostrats en la pàgina web a mesura que us vagin comprant el producte. És a dir, si jo aquí poso 10 i em compren un producte, automàticament es resta de l'inventari de la pàgina web i ens sortiria que en tenim 9. En tot moment el client, quan entra dins el producte, veu l'estoc disponible. En aquest cas, si entrés en el producte, veuria que n'hi ha 10 disponibles. Un cop arribat a 0 l'inventari, jo puc decidir de manera automàtica què volem que faci la web, seleccionant d'aquesta llista què volem fer. Per exemple, hi ha 3 estats. Quan arribi 0 al producte, li podem dir que no permeti la reserva d'aquest, li podem dir que permeti la reserva i que ho notifiqui al client, i li podem dir que permet la compra del producte però no s'informa al client. És a dir, si quan aquest producte arribi a 0 li marquem l'opció de no ho permetis, no podrà comprar el producte al client. Si li posem l'opció de permeta-ho però notifica-ho al client, un cop el client vagi per comprar, li sortirà un missatge que dirà que no està disponible però que està reservat i per tant el client el podrà pagar. I permet, doncs, si li marquem aquesta opció, el client comprarà el producte però no veurà si està disponible o no està disponible. Per tant, aquesta opció tampoc ens convé gaire, perquè no distingiríem d'una compra normal. La gestió d'estoc en un producte variable funcionaria exactament igual que l'anterior. L'única diferència és que ho hem d'aplicar a cada una de les variacions del producte. És a dir, entrem en el producte variable i anem a cada una de les variacions i veiem que és el mateix. En aquest ja li havíem indicat anteriorment que volíem gestionar l'estoc, per tant, si aquí li diem que vull gestionar l'estoc i li dic que n'hi ha 0, li estem dient que no hi ha estoc d'aquest producte. Per tant, volem activar la reserva permetent que es notifiqui al client. És exactament igual que l'anterior. L'única diferència és que li hem d'anar marcant aquesta opció si la volem en cada una de les variacions d'aquest producte. I ja està. I llavors desem el producte. Recordeu que en els productes variables s'ha de marcar en cada variació de cada un dels productes.